És la ciència sexista? Quins elements fan que ho sigui? I la història que l'estudia també ho és? Què en sabem del dia la dona i la nena a la ciència? Perquè sempre parlem de les mateixes dones, Marie Curie, Hypatia, Ada Lovelace, però realment totes formem part de la cultura científica? Benvingudes al taller obert i per tots els públics fem ciència i construïm referentes diverses. Em dic Mar Rivera Colomer i sóc antiga alumna del Màster d'Història de la Ciència i Comunicació Científica de l'Institut Interuniversitari López Piñero de la Universitat de València. Aquest taller neix arrel del projecte Fem Ciència, una sèrie de videoentrevistes a historiadores de la ciència sobre el paper de les dones en la cultura científica. En aquest taller autoguiat, que consta de 4 píndoles formatives d'uns 10 minuts cadascuna, donarem veu a diverses dones, professores, investigadores i estudiants per discutir l'imaginari que tenim de les referentes científiques i com és necessari aplicar una perspectiva feminista per tal de construir una ciència accessible i diversa. Quin és el teu imaginari de referent científic? Entra a la següent pissarra per poder afegir el teu i observar l'imaginari de la resta. Hopfield y Geoffrey Hinton, Premi Nobel de Física 2024. 55 aniversario de la llegada del hombre a la Luna. Dones i ciència, homenatge a la investigadora Concha Monge, amb el nou mural a l'Escola d'Enginyeria Aeroespacial. 11 de febrer, s'organitzen més... Ep. Les notícies moltes vegades es fixen en commemoracions i grans premis. I si els observem amb una mirada feminista és per assenyalar que en aquestes commemoracions les dones no hi són presents. Quina contradicció, no? Realment les commemoracions mostren la història dels seus personatges? Com podem construir una història que ha estat negada i invisibilitzada? Podem desfer-nos de la visió patriarcal, elitista i racista de la ciència? Bé, comencem per al principi. Què vol dir commemorar i per què és tan important? But commemorate for me is interesting because the bell it rings is something of the past and it goes with memory. And for me, memory is, I would say, almost in opposition with history. And very often you have to construct history, especially history of science, against memory. Historians are going to look at, were there no women at all for all these decades and why didn't they get the prize? So in a sense, commemorating is not obviously something that history concerns. Siano molto utili in generale, ma penso che siano un po' un'arma a doppio taglio, qualcosa che bisogna saper usare bene. Però è importante, secondo me, utilizzare queste iniziative, queste commemorazioni per presentare anche al pubblico delle iniziative che hanno un carattere più duraturo, più strutturale, più profondo e che possano veramente incidere e lasciare il segno e migliorare la comunità. Pensare che attraverso delle commemorazioni, il semplice ricordo, l'iniziativa di una giornata risolviamo il problema. E questo è un messaggio che non debe passare perché purtroppo non è così. Celebrar para mí es un acto colectivo, ¿sí? Es una manifestación que requiere, pienso, la presencia de una colectividad. Les commemoracions en general tenen aquest paper de recordar, de fer visible, no? De visibilitzar alguna cosa que es considera que a la societat del moment doncs, no és prou visible o necessita més veu o el que sigui, no? El que a mi m'agradaria d'aquests dies, no? És que s'intentés precisament defugir els patrons de gènere que s'han fet servir antigament. El coneixement científic té aquesta fama de coneixement neutre, de coneixement objectiu, no? I, per tant, potser podríem associar a no sexista. Aleshores, és molt important que coneixements com aquest, que es consideren neutres i que moltes vegades actuen com a àrbitre contra la societat, no? per generar polítiques, doncs es vegi i es desmunti aquesta idea de que no té un patró de gènere al darrere. Las conmemoraciones sirven o las sociedades las han usado para evidenciar o para mostrar algún aspecto de esa sociedad en cuestión, ¿no? La ciencia se va a mostrar o se va a hacer evidente ante la sociedad y va a tomar esas conmemoraciones para como profundizar su espacio o hacerlo más sólido. Que ganas que fueran un modo en que se pueda anclar esa quotidianeïtat de la ciència entre nosaltres. Commemorar la ciència sempre està bé, perquè és una manera de recordar la seva importància i també el costós que és arribar a construir coneixement. No és una cosa costosa que implica un esforç col·lectiu i un esforç
de finançament. I crec que és una manera d'entendre, com deia abans, no? De manera més complexa i rica que és la ciència, perquè la ciència no és una cosa feta per uns quants homes blancs, sinó que és un saber col·lectiu i social i que, per tant, diguem, així comprenem millor com es produeix ciència. I penso que darrere d'aquest impuls hi ha, sens dubte, la força de les científiques, que s'hi impliquen moltíssim, però també el poder i l'autoritat de la ciència, no? I la seva capacitat d'expansió i d'ocupació, o podríem gairebé dir d'usurpació d'espais socials, ¿no? En un contexto capitalista en donde la ciencia sirve para ciertas cosas y también profundamente androcéntrico, en función de falocéntrico, pues de construir estos egos, de estas figuras públicas que hacen ciertas cosas, pues ahí ya vemos quienes no entramos en ese juego. Son actos simbólicos relevantes, ¿no? Y también me parece importante pensar de forma colectiva cómo habría sido la ciencia si se hubiese tenido en cuenta esas perspectivas o esas otras aportaciones, ¿no? De estas autoras, ¿no? Creo que deliberadamente olvidada por una visión hegemónica del conocimiento científico, ¿no? Tiene mucho que ver para que las niñas se imaginen haciendo ciencia y haciendo cosas técnicas. Bueno, ya se ve claramente la medicina, se lo imaginan perfectamente. Medicina está muy feminizada. L'important és de donar visibilitat i generar referents. But it's not surprising that we're going to have to rescue people rather than actually ask what they did. Resumidament, l'acte de commemorar no només és un procés de recuperació de la memòria, sinó també de construcció d'aquesta. Per tant, són accions claus per destacar una institució o un esdeveniment, o uns personatges en concret. De la mateixa manera, s'exclouen i els borren les narratives dels altres personatges i contextos. Per cert, l'estudi de la història que queda fora de la història, o per dir-ho d'una altra manera, aquesta ignorància deliberada s'anomena gnotologia. També podríem parlar de la ciència no feta, que és el buit de coneixement produït sistemàticament a causa d'una distribució desigual de poder. En història de la ciència es parla dels guardians de la memòria, que són les elits científiques i polítiques encarregades d'instaurar un passat de forma intencionada i legitimar i consolidar el paper de la ciència a la societat actual. Per tant, podríem dir que les commemoracions són un pont entre ciència i política. En aquestes commemoracions es reprodueixen pràctiques de la societat del moment, com el sexisme, el capitalisme, eurocentrisme o cànons estètics. Però és cert que són un punt d'inflexió, és a dir, són moments on pot haver una conscienciació pública sobre un problema social concret. Aquest punt d'inflexió sempre té una direccionalitat, de dalt cap a baix o de baix cap a dalt. Si és de dalt cap a baix, les commemoracions amaguen de forma sutil l'autoritat política i un reconeixement molt més immediat i efectiu davant dels mitjans de comunicació. És important que les commemoracions mostrin una memòria col·lectiva formada per les dones, invertint la direccionalitat, sent de baix cap a dalt, i que mostrin coneixements i referents que creïn una consciència crítica i responsable que permeti canviar el paradigma sexista i elitista científic. Així, formarem un imaginari format per dones i altres personatges als marges de la norma. Però això ho veurem amb més detall a la següent píldora formativa. Per cert, si t'has quedat amb ganes de conèixer quines eines tenim per estudiar la imatge de la ciència, tens a la carpeta de la píndola 1 i a la descripció del vídeo un document amb bibliografia. Fins aviat!